Necessito un pot de temps. Bon dia a tots. Segons la resolució de la presidenta de 20 de juny de 2018, que aprova els exercicis temaris pels quals s'han de regir les proves selectives per l'ingrés a diferents escales, procedem a fer el sorteig de la convocatòria ordinari corresponent al primer exercici de l'escala d'administració especial, subescala tècnica, classe superior, subgrup A1 de l'especialitat de psicologia. Així com diu en el punt 1.1.1 del primer exercici, es procedirà a fer un sorteig públic entre dues alternatives diferents. L'alternativa 1, que està en aquest sobre, i l'alternativa 2, que està en aquest sobre. Dins una bossa de tela hi ha les dues fitxes amb el número 1 i el número 2. Convé mostrar les dues fitxes. I la bossa buida. En aquest punt s'introdueixen les dues fitxes dins la bossa. M'esperem una mica, que n'hi ha molt que mesclar. I per part d'un voluntari, si n'hi ha qualcun, per extreure la fitxa. Si no, bé, ja la presidenta procedeixi a treure les fitxes. Que és el número 1. Per tant, el qüestionari que se farà en aquest primer exercici serà el qüestionari amb el número 1. En el cas que s'hagués de fer una segona convocatòria per persones afectades pel Covid, el qüestionari que s'utilitzarà és el número 2. Gràcies.